La plaça d'Orient ha estat l'escenari per la presentació del programa de les festes patronals de Sant Antoni Sense Nena Inca, que ha comptat amb la presència del batle Virgilio Moreno, el regidor de Festes i Participació Ciutadana, Antoni Penya, membre del consistori i representant d'associacions locals. Avui hem presentat el programa d'aquesta festa de Sant Antoni Sense Nena edició 2017, que hem d'agrair a totes les associacions, col·lectius, diferents de la nostra ciutat, que col·laborin amb l'Ajuntament per poder fer aquest programa de festes 2017. Nosaltres des de l'equip de govern mantenim allò que funciona, tradició, amb modernitat. Hi ha tota una sèrie d'actes que són nous i que el que volen sobretot és fer una crida a la gent, a participar i a poder gaudir tots conjuntament en les nostres places, en els nostres carrers, durant aquests 10 dies de festes intenses, des del dia 20 de juliol fins al dia 30, de desenes d'activitats, per més petits, per més grans. Enguany, el programa de festes s'ha fet una mescla d'actes de molta acceptació, d'actes que s'han recuperat i d'algun acte nou, amb l'objectiu de fomentar la participació. Aquest programa se conjuga de forma que tota la gent, tota la família pugui sortir al carrer. Per tant, hem de seguir amb coses tradicionals, actes tradicionals, com la Pere Bestar, com la trobada de balls regionals, ball en línia, recuperant les verbenes de poble. Orquestina del Gaire, Orquesta Aquarius, Dècada Prodigiosa i Callellé. És a dir, tindrem verbenes per tothom. Innovacions, el Sant Encierro. És a dir, enguany hem apostat per una festa on tota la família pugui córrer davant d'aquest bou de plàstic i se pugui passar de lo més bé. Durant els 10 dies s'ha fet una programació a part que, sota el nom de les Festetes d'Inca, agrupa tots els actes infantils i familiars que es podran gaudir a Inca.